Buscava la química del dia a dia als llibres i fullejant-los vaig comprendre que la química ho és tot, però interacciona també amb altres ciències com la biologia. Per exemple, aquests llibres estan formats per fibres de cel·lulosa i altres substàncies, com minerals, coles, colorants... I la tinta negra es basa en el negre de carboni i diferents dissolvents. Això és química. Però, per altra banda, si algú ha estossegat o ha passat el full llepant-se els dits, ha deixat un rastre biològic que es pot transmetre al pròxim lector. La llet és biologia, però la tractem amb química per pasteuritzar-la, tal i com va descobrir el famós químic Louis Pasteur el 1862. Aquest procés té com a objectiu reduir els agents patògens, com ara els bacteris, els protozous i els llevats, tractant-los amb altres temperatures. Gràcies a Pasteur, hem pogut millorar la qualitat alimentària. Els cereals que l'acompanyen ens aporten ferro, sacarosa, maltosa, midó i les ceres, que estan constituïdes per amilopectines i amilasa, entre altres elements bàsics. I tots aquests compostos químics donen energia als éssers vius. Quan analitzem el que ens envolta químicament, descobrim les peces d'un puzzle que, mica en mica, ens van encaixant fins a formar una imatge global de la realitat. Un exemple senzill és l'assecador. Aquest dispositiu aspira aire a temperatura ambient, l'escalfa i l'expulsa de manera que aquest reacciona amb l'aigua del cabell mullat i l'evapora. La cosa es complica quan la química interacciona amb altres ciències. Per exemple, els teixits tenen una composició química, però quan la biologia d'un bacteri o un fong decideixen evitar entre les seves filatures, l'acció dels detergents dona diferent resultat, podent deixar rastres com l'olor o les taques. Aquesta és la raó per la qual cosa existeixen tants productes d'higiene. L'aire és química. És una barreja de diferents compostos com vapor d'aigua, monòxid de carboni, oxigen, diòxid de carboni, metà, hidrogen diatòmic, etc. Les quantitats dels diferents compostos fan que sigui més o menys contaminant. La fotosíntesi de les plantes és un procés impulsat per l'energia de la llum. Es creen molècules de glucosa i altres sucres a partir d'aigua i diòxid de carboni, mentre que s'allibera oxigen com a subproducte. Gràcies a això es millora l'aire del que respirem. Qui l'empitjora són els tubs d'escapament dels motors de combustió, a base d'hidrocarburs que alliberen residus tòxics i calor. Molts dels problemes actuals a escala mundial tenen una base química. El problema és que la gent no pren consciència de les repercussions dels seus actes, qual cosa els incrementa. Penso que si entenguéssim més la química, provocaríem l'efecte papallona, però de manera positiva.